Vale, la il·luminació és la que és. Saps què passa? Que no sóc constant quan he d'agafar càmera i de més, perquè el procés de passar-ho a l'ordenador, després, si ho passo a l'ordenador ja passo amb edició una mica, perquè al final anem a partir-ho amb YouTube, però et vinc a ensenyar un canal de YouTube, precisament, per aquests dies on són una merda, t'aixeques o bé tard o bé has de recuperar hores que ja se t'ha liat el dia. Vull que sigui un vídeo curt perquè se m'ha tret, això i crec que no tardarà gaire perquè està bastant fresca la tele. Està bastant... Quan està freda, literalment, quan està freda no va. Mira, el canal és Mike Kema, ¿vale? Vista de canal, Mike Kema, ¿ok? Hazlo Hola a perfectamente. todos, yo estoy muy contento porque lo que vas a escuchar ahora no es un consejo más, no es motivación barata, esto es caviar, solo para gourmets. Te lo digo claro, esto es probablemente lo más importante que he compartido hasta ahora en todo mi contenido. Si después de escucharlo piensas que es una tontería, ya sabes dónde está la puerta, porque si no entiendes esto, no has entendido absolutamente nada. Y te advierto algo más, este audio tendrás que escucharlo varias veces, porque es tan importante que tu mente no lo asimila todo a la primera. Guárdalo y vuelve por aquí a escucharlo de vez en cuando. Vale, son 10 minutos de vídeo aquí. El cheque en blanco, ejercicio mental para romper tu techo invisible, elimina creencias limitantes. Jo ara vaig de cul, però vídeos així, de Mike Kema, per exemple, a full oscuros, en plan, és una càmera de l'Anonymous, i literalment amb la càmera ni es veu. Ni es veu la cara de l'Anonymous, per això... Ah, amigo. No serà que amb les càmeres no es veu la cara de l'Anonymous? I ara ho descobreixo jo, saps? Però es veu totalment blanc, que locura. Uala. Seré jo que ho descobreixo ara, saps? Però no havia gravat mai jo una cara de l'Anonymous. Total, que Mike Kema i va superbé per aixecar els dies dèbils, per reforçar-te i confiar més en tu. Jo he vist un de creences limitants i avui dies com de merda va superbé, vale? Ens veiem.